I posem una mica de música al Badalona 360 perquè ens acompanya una badalonina, es diu Marina Casellas, estarà a la sala Jamboree aquest divendres presentant el seu primer EP, que es diu, això ho dic bé, Lorem Ipsum, que ara en diré exactament què vol dir això. Què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda, Carles, què tal? Explica'm què vol dir aquest títol d'aquest primer EP, que són 5 cançons en català, 5 en castellà, oi? Sí, el Lorem Ipsum, bé, jo vinc del món del periodisme, aleshores, bueno, quan inicies un projecte a l'ordinador sempre per defecte et surt unes paraules en llatí. I quan jo vaig voler començar aquest CD també significava un inici, perquè al final jo vinc de cantar covers en anglès, de soul, jazz, R&B, i em venia molt de gust fer música pròpia en català i en castellà, i vaig pensar que què millor, no?, doncs, que començar amb Lorem Ipsum, que és l'inici d'un projecte. La Marina ens tocarà en directe, o ens cantarà en directe, millor dit, però anem a veure un petit avançament. Si ets a la meva ment, perquè res mai em sembla suficient. No vull més por, vull sortir a cridar, divertir-me i prou, deixa'm perdre el control. I si tanco els ulls, respiro, inhalo, conto fins a tres, exhalo, ja no passa res. Quins estils trobem aquí, Marina? Perquè això és, ja sé que els cantants, això d'estils i d'encasellar-vos no us agrada, no? Però aquí hi ha una barreja d'estils, una mica. Sí, és una confluència de pop, R&B, també hi ha fins i tot cançons que tenen una base de dancehall, d'electrònica... O sigui, al final el que volia és que el meu CD tingués tot el que a mi m'agrada, i com que no em puc encasellar només en un estil, volia que fos una mescla, no? Perquè què t'agrada, ja posats? M'agrada tot, des de la Beyoncé fins la Etta James, passant per rock, vull dir que... Per això jo dic que el Lorem Ipsum, jo crec que almenys no et deixarà indiferent. No sé si t'agradarà, però jo espero que sí, però no et deixarà indiferent perquè té moltíssims estils diferents. Ha costat molt arribar fins aquí? Moltíssim. Sí? Explica'm una mica com ha anat això, perquè tu has estudiat aquí a Badalona, oi? Sí, vaig estudiar aquí a l'Escola de Música Moderna de Badalona, però després ja als 18 anys vaig passar a l'Escola de Memory de Musicals, i ara actualment estic a l'Escola Aules també d'Arts Musicals. I bueno, he anat passant per diferents grups de música, fent covers, com et deia, interpretant cançons d'altres persones, i ara em trobo en la fase de, com et deia, d'iniciar el meu projecte com a Marina Casellas, com a artista solitària, en solista, i bueno, moltes ganes de començar i de que comenci a sonar el meu nom, també. Bé, de moment has trobat a la sala Jamboree, que no és qualsevol sala, és una sala mítica de Barcelona, on suposo que escoltarem els 10 temes. Mm-hmm. Sí? Juntament amb altres covers, també, o sigui, tornarem a la meva essència. Tindrem covers de Johnny Cash, de Chaka Khan... Bueno, serà increïble. Jo, de veritat, us convido tots a que vingueu, perquè serà un concert molt xulo, en banda completa, en directe, 6 músics, o sigui, que serà molt, molt bo. Molt bé. I avui què ens cantaràs? Avui us cantaré Perdre el control, que és una de les meves cançons preferides, que tracta sobre d'ansietat. Mira, així que... he fet tots un màster aquí. Per això. És una cançó que jo crec que tots ens podem sentir reflectits. Molt bé, doncs escoltem la Marina Casellas amb aquest, com has dit? Perdre el control. Perdre el control, sí, m'hauria de gravar la memòria això. Perdre el control, recordeu, a la sala Jamboree aquest divendres, recorda'ns l'hora. A les 10 de la nit. A les 10 de la nit, a la sala Jamboree de Barcelona, podeu escoltar Marina Casellas, que ens fa un petit avançament d'aquest disc que ja podeu trobar, almenys a YouTube hi és, per exemple. Sí, a Spotify també. I a Spotify també. Doncs Marina, moltes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. Res mai em sembla suficient. No vull més por, vull sortir a cridar, divertir-me i prou, deixa'm perdre el control. I si tanco els ulls, respiro, inhalo, compto fins a tres, exhalo, ja no passa res. I si penso en tu, m'amago i em tanco, no vull sortir més, tot és fosc i m'agafa fred. Sempre em guanyes, però ara serà diferent. El cor em va amb mi, m'envaeix un neguit, l'estómac se'm fa patir. No, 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 m'hi començo a enfrontar, ja no em deixo inquietar, sé que ho puc superar, necessito.
la meva ment. Perquè res mai em sembla suficient. No vull més por, vull sortir a cridar, divertir-me i prou, deixa'm perdre el control. I si tanco els ulls, respiro, inhalo, compto fins a tres, exhalo, ja no passa res. I si penso en tu, m'amago i em tanco, no vull sortir més, tot és fosc i m'agafa fred. Jo sé que tu sempre em guanyes, però ara serà diferent. Vull deixar de viure amb aquesta sensació que m'ofega lentament. Ser conscient de la situació m'ajuda a treure'm la pressió. Si ets a la meva ment, perquè res mai em sembla suficient. No vull més por, vull sortir a cridar, divertir-me i prou, deixa'm perdre el control. I si tanco els ulls, respiro, inhalo, compto fins a tres, exhalo, ja no passa res. I si penso en tu, m'amago i em tanco, no vull sortir més, tot és fosc i m'agafa fred. I si tanco els ulls, respiro, inhalo, compto fins a tres, exhalo, ja no passa res. I si penso en tu, m'amago i em tanco, no vull sortir més, tot és fosc i m'agafa fred. Sempre em guanyes, però ara serà diferent. Marina Caselles, moltes gràcies. Recordeu la sala Jamboree aquest divendres a les 10 de la nit, aquest Lore Ipsum, i imagineu-vos si ha sonat així de bé només amb la veu, imagineu-vos com sonarà amb la música en directe. Moltes gràcies. Gràcies, un plaer. I nosaltres, jo crec que ara també potser parlem